Al principi, bueno, com vam arribar ja vam veure que era com un grup molt divers i llavors va ser anar descobrint pues, això, aquests punts en els que coincidíem i punts en els que ens diferenciàvem i això portava pues, a un aprendre. I aquest aprendre pues, el que intentàvem és com anar-lo plasmant en fotografies cadascuna pues, durant la setmana en el seu ambient i el seu entorn. Bueno, va sortir molt el tema de la por, que és una cosa pues, que totes patim i llavors va ser com un pues, intentar trobar espais o... Jo al final això vaig intentar buscar espais que em transmetessin això, que a mi em provoquessin això i plasmar-les en fotografia. Més endavant pues, ja va ser com una mica directament les persones que t'envolten, les persones que et construeixen al final com a persona. Ja més endavant va ser directament pues, representar-te a tu mateixa. Que bueno, en el cas de les meves companyes hi havia un tema com molt present que era el racisme, que és com super important, i en el cas de bueno, les noies que són blanques del grup pues, era com un tema de, en aquest subjecte en concret, doncs deixem espai a les altres, escoltem i rebem i entenem el que ens diuen, però com, no fem un pas enrere, però estem allà presents, però no intentem nosaltres representar això, perquè la veu ha de ser seva en aquest cas. Doncs per mi el que ha sigut més enriquidor jo crec que és conèixer-les amb elles, no? Perquè al final pues, som totes noies de més o menys la mateixa edat, de la mateixa ciutat, però que hem tingut vivències diferents i ens podem aportar coses diferents i tenim maneres de veure el món similars i diferents a la vegada. Llavors, a part de l'aprenentatge de com veure, com aprendre a representar el món que t'envolta i la teva pròpia identitat, també ha sigut un aprenentatge de la gent que m'envolta, com elles representen la seva realitat.